Després de les xerrades als instituts reusencs, arriben les sessions teòrico-pràctiques al Parc Infantil de Trànsit. Per fer-ho possible, l'Ajuntament ha adquirit 4 patinets elèctrics. D'aquesta manera, l'alumnat de quart d'ESO i primer d'abat poden posar en pràctica les normes d'ús d'aquest vehicle de mobilitat personal i conèixer les principals infraccions que els usuaris acostumen a cometre. Circular dos persones en patinet elèctric, hem dit que una de les condicionants de vehicle de mobilitat personal és que anés només una persona. Circular sobre voreres, també, que ja ho teníem regulat a l'ordenança civisme, doncs ara ja queda regulat també per normativa superior de trànsit. Depenent de la infracció que s'estigui cometent, doncs des dels 100 euros per anar a més d'una persona, 200 per portar doncs, els cascos reproductors de sons, no?, connectats a aparell de reproductor de so, fins a bueno, qualsevol altra que pugui ser doncs, saltar-se un semàfor o una prohibició. La formació incideix en totes aquelles normes que han entrat en vigor a principis d'any i que la majoria de joves desconeix, la qual cosa genera situacions de risc i d'inseguretat. Pel que fa al 2021, la Guàrdia Urbana ja ha aixecat més de 160 actes a usuaris de patinets elèctrics. Vam plantejar que aquest seria un programa idoni de formació específica davant la situació que ens hem trobat, com tots vostès coneixen, no?, a la ciutat de Reus. Hem tingut i ens hem vist obligats a aixecar actes per incompliment de les normes de mobilitat, no?, per amb aquests vehicles de mobilitat personal. I també, malauradament, doncs, ja hem tingut situacions en les que s'han produït accidents. Al llarg d'aquest curs passaran pel programa prop de 800 alumnes de 7 centres educatius de la ciutat. La voluntat és créixer i ampliar el nombre de grups de cara al curs vinent.